Comencem el ple ordinari del mes d'octubre, sent les 8:02, punt número 1 de l'ordre del dia, aprovació si escau de l'acte de la sessió anterior. Us ha passat, Paco, l'acte del mes de juliol. Si no tenim res que dir, passem a votació. Vaig a favor. S'aprova per unanimitat. Punt número 2, correspondència. Per l'alcalde es dona compte al ple de la concessió a l'Ajuntament de la Font d'en Carròs de les següents subvencions: ajudes en matèria de comerç, consum i artesania, Conselleria d'Economia Sostenible, sectors productius, comerç i treball, 5.214,13 euros, plataforma de venda en línia. Ajuda Impulsem Turisme 2023, Diputació Provincial de València, 6.000 euros, promoció i dinamització turística en la Font d'en Carròs. Subvencions dirigides a programes de promoció dels drets de la infància i de participació infantil per a l'exercici 2023, Vicepresidència segona i Conselleria de Serveis Socials, Igualtat i Habitatge, 6.876 euros, la infància exclama. Ajudes en espècie als ajuntaments de municipis amb població inferior a 20.000 habitants en matèria de prevenció de drogodependències i altres trastorns addictius en l'exercici 2023. Diputació Provincial de València, 880 euros. Empujo, concedent Labora, import 39.600,79 euros per a la contractació temporal a jornada completa de persones desocupades menors de 30 anys. Explus, concedent Labora, import 41.974,88 euros per a la contractació temporal a jornada completa de persones desocupades d'almenys 30 anys. Ayudas para inversiones a proyectos singulares locales de energía limpia en municipios de reto demográfico, programa DU 5.000, Secretaría de Estado de Energía, 196.234,60. Proyecto de ejecución de vía ciclopeatonal de mejora de Camino a la Plana. Subvencions per a museus i col·leccions etnogràfiques 2023, Diputació Provincial de València, 5.388,27 euros. Pacto de Estado contra la Violencia de Género para el ejercicio 2023, Secretaría de Estado de Igualdad y contra la Violencia de Género, 4.290,30 euros. Subvencions per al foment del valencià en l'àmbit municipal, Conselleria d'Educació, Universitats i Ocupació, 16.761,54 euros. Subvencions destinades a la implantació del programa 50-50 en escoles públiques 2023, Diputació Provincial de València, 5.000 euros. Subvencions destinades a l'administració local de la Comunitat Valenciana per a potenciar projectes d'innovació dins del Pla d'Impuls Territoris Innovadors per a l'exercici 2023, Conselleria d'Innovació, Indústria, Comerç i Turisme, 58.045 euros. Subvenciones destinadas a municipios de la Comunidad Valenciana para la realización de actividades extraescolares, complementarias culturales y deportivas dirigidas a la población escolar de entre 3 y 18 años, Conselleria d'Educació, Cultura i Deporte, 7.094,67 euros. I subvencions per a la lluita contra el mosquit tigre en els municipis de la Comunitat Valenciana en l'exercici 2023, Conselleria de Sanitat, 922,22. Passaríem al punt número 3, decrets d'alcaldia de data 10 de juliol, el 392, fins a 2 d'octubre, el 558 de 2023. Si tenim alguna cosa, en l'últim punt de l'ordre del dia ho parlarem. Punt número 4, donar compte de les línies fonamentals del pressupost. Sí, com és donar compte, si tenim alguna cosa ho comentem en l'últim punt de l'ordre del dia. Punt número 5, elecció del jutge de pau titular i substitut. En compliment de l'ordenat pel Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana i de conformitat amb l'establert en el Reglament 3/1995 de los jueces de paz, es va iniciar el procés per al nomenament de jutge de pau titular i substitut de la Font d'en Carròs. Vist que durant el terme de presentació de sol·licituds per a concórrer a la present elecció s'han presentat en el registre d'entrada d'aquest Ajuntament les següents instàncies: Francisco Borja Millet Peiró, com a titular, Juan Carlos Pérez Santos Juanes, titular i substitut, Gerardo Morán Just, com a substitut, Rosa Isabel Millet Fuster, com a substituta, i Antonio Ramírez Pons, com a titular. El ple de l'Ajuntament procedeix a l'elecció del jutge de pau titular i substitut. La proposta exigirà l'obtenció per un dels candidats de la majoria absoluta de vots de la corporació, en el nostre cas 6 vots com a mínim. En aplicació de l'article 101 del decret 2568/1986, s'acorda que la votació serà secreta. Es cridarà regidors per ordre alfabètic de cognoms i sempre, en últim lloc, el president.
Vos passe les papeletes en primer lloc de jutge de pau titular. Ai. Tot ho tinc al voltant. Uf, m'ha tocat l'ordenador. Llegiu bé, marcar amb una creu. Quan digueu comenci a cridar. He deixat bolis per ahí, per si volíeu. Com? Home. Ens coneguem. Quan vulguis ja, Paco. Sí. Ivan Agut Moratal. Joan Agut Fuster. Álvaro Gil Fuster. Juan José Benavente Escrivá. Celia Escrivá Escrivá. Sí, tranquil·la. Sí, sin problema. Emili Josep Marcel Mengual. Rosa María Martínez Alabau. Francisca Rosselló Gregori. María Moratal no està. Juan Antonio Gracia Marí no està. Pablo Puigdesena. Antonio Ramírez Pons. Francisco Borja Millet Peiró. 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 I Francisco Borja Millet Peiró, que ha obtingut majoria absoluta. Passem a la votació del jutge de pau substitut. Passeu, per favor. Comencem. Ivan Agut Moratal. Joan Agut Fuster. Álvaro Gil Fuster. Juan José Benavente Escrivá. Cecilia Escrivá Escrivá. Emili Josep Marcel Mengual. Rosa María Martínez Alabau. Francisca Rosselló Gregori. María Moratal no està. Juan Antonio Gracia Marí no està. Pablo Puigdesena. Gerardo Morán Just. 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 Gerardo Morán Just.
y Gerardo Morán Just. En conseqüència, l'elecció de jutge de pau, titular i substitut, l'Ajuntament ple acorda. Primer, triar com a jutge de pau titular d'aquest municipi a Francisco Borja Millet Peiró, de conformitat amb els articles 101 de la Llei Orgànica 6/1985, d'1 de juliol del Poder Judicial i 4 del Reglament 3/1995. Triar com a jutge de pau substitut d'aquest municipi a Gerardo Morán Just, de conformitat amb els mateixos articles. Tercer, remetre certificat del present acord al jutge de primera instància i instrucció a fi que ho remeta a la sala de govern del Tribunal Superior de Justícia per tal que conferisca els respectius nomenaments, d'acord igualment amb la normativa citada en el punt primer. Pues passaríem al punt número 6 de l'ordre del dia, modificació puntual de les subvencions nominatives del pressupost. Proposta dictaminada favorablement per la Comissió Informativa. Els punts de l'acord serien, primer, aprovar inicialment la modificació de la relació de subvencions nominatives previstes en la base 3614 de les bases d'execució del pressupost, consistent en la modificació quantitativa de la següent subvenció nominativa que quedaria establerta definitivament així. Aplicació 320-480-05, subvenció CI Francesc Arròs, import 5.500 euros. Segon, exposar aquest expedient al públic mitjançant anunci inserit en el butlletí oficial de la província de València per 15 dies, durant els quals els interessats podran examinar-lo i presentar reclamacions davant del ple. L'expedient es considerarà definitivament aprovat si durant el citat termini no s'hagueren presentat reclamacions. En cas contrari, el ple disposarà d'un termini d'un mes per resoldre-les. En aquest cas, el que hem fet, varem publicar les subvencions per a primària, el segon cicle d'infantil, perquè és la part que no es subvenciona per part de la conselleria, el que són els llibres. El que passa que als ser els més venuts estaven tenint un poc de problemes perquè en aquest cas només n'hi havia un únic llibre, que és el que compren per a l'alumnat, i la resta de material que utilitzen és molt material fungible, és a dir, colorers, rotuladors, pintures. Entonces, clar, a l'hora de justificar de cara als pares el que justificaren aquests diners a l'Ajuntament és molt més complicat, perquè un va i ho compra un no sé com, l'altre un no sé quintos. Entonces, el que varem parlar en l'escola era de que l'Ajuntament en lloc de tindre aquests diners per a que els pares ho sol·licitaran a l'Ajuntament i donar una subvenció directa als pares, perquè aquells que no ho sol·liciten o no ho puguen justificar perquè han fet un tiquet de no sé quin lloc, donar directament aquests diners a l'escola i que siga l'escola la que compre tot el material que faci falta per a aquests 3 cursos, infantil 3 anys, 4 anys i 5 anys, que són els que no estan subvencionats per conselleria. En independència de que també donaríem la subvenció per a la compra del llibre, que són els 50 euros. Entonces, així el que s'ha fet és una modificació de 2.500 euros que anirien directament a l'escola per a que siga l'escola la que compre el material de tot l'alumnat perquè ningú xiquet menut li faci falta el material i siga la pròpia escola la que tinga que justificar a l'Ajuntament. Així els pares no s'han de preocupar ni d'anar a comprar material ni res, directament es ho facilitarà la pròpia escola. No, a veure, simplement dir que totes les ajudes que siga pels estudis i per l'aprenentatge dels xiquets ens pareix sempre perfecte. Passem a votació. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. Punt número 7 de l'ordre del dia, modificació de l'ordenança reguladora de l'impost sobre béns immobles. Proposta dictaminada favorablement per la Comissió Informativa. Els punts de l'acord són, primer, modificar l'article 4.1 de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles, quedant redactada de la següent forma. 4.1. Una aplicación del artículo 74.4 del Real Decreto Legislativo 2/2004, este Ayuntamiento establece una bonificación a instancia de parte del 25% de la cuota íntegra del impuesto, que grava a la vivienda habitual de aquellos sujetos pasivos que ostenten la condición de titulares de familia numerosa. Para disfrutar de la mencionada bonificación, los titulares presentarán su solicitud aportando la siguiente documentación: título de familia numerosa, último recibo del impuesto,
Constatación de que todos los miembros de la unidad familiar han estado empadronados en el inmueble en cuestión durante todo el ejercicio anterior al de la aplicación de la bonificación, salvo los casos de separación o divorcio en los que se aplicarán los criterios establecidos en la Ley 40/2003. La bonificación se aplicará a los ejercicios económicos en cuya fecha de devengo estuviera en vigor el título de familia numerosa aportado por la persona interesada. No obstante, el Ayuntamiento podrá revisar de oficio el cumplimiento de cualquiera de los requisitos exigidos para su concesión, revocándola en caso de incumplimiento. Segon, de conformitat amb el disposat en l'article 10 de la Llei d'Hisendes Locals, el present acord provisional s'exposarà al públic en el tauló d'edictes de l'Ajuntament i en el butlletí oficial de la província de València durant termini de 30 dies, a fi que els interessats puguen examinar els expedients i presentar les reclamacions que estimen oportunes. Tercer, d'acord amb el previst en els articles 17.3 de la Llei d'Hisendes Locals i 49 de la Llei de Bases de Règim Local, en el cas que durant el termini d'exposició no es presentaran reclamacions, el present acord quedarà elevat automàticament a definitiu. Bé, en aquest cas el que s'ha fet és incloure l'últim paràgraf que apareix, que és el de la bonificació, el tema de la justificació en el cas de el títol de família nombrosa. En la redacció tal qual estava no quedava clar que les famílies una vegada ho sol·liciten ja és mentre tinguen en vigor el títol de família nombrosa, perquè si no significaria que tots els anys tindrien que vindre a l'Ajuntament a sol·licitar la bonificació per l'any posterior. Entonces, en la inclusió d'esta modificació, el que s'ha fet és, per a que no hi hagi cap tipus de duda, és a dir, en el moment en què tu ho sol·licites, a partir de l'any següent i mentre tingues en vigor el títol de família nombrosa, tindràs l'exempció, la bonificació en l'impost del percentatge del 25% de l'impost de l'IBI. Sí, no, ho he entès. La pregunta que li faig és si és que s'ha detectat alguna irregularitat i per això al canviar el... No, el tema que s'ha fet és que com el que són els impostos, nosaltres el que és la recaptació la tenim delegada en la Diputació, entonces nosaltres el que passem és li passem a la Diputació la relació de totes les persones o totes les famílies que han sol·licitat les exempcions, tant esta com el tema de les plaques. Parlant en ells per a que no n'hi hagi ningú tipus de dubtes, perquè al final aquesta bonificació nosaltres la traslladem, però el qui l'aplica al bé és la pròpia Diputació. I entonces, parlant en les de recaptació, sí que va dir, nosaltres ho entenem, però algú podria entendre que no, podien recurrir, entonces per a que quede clar que la bonificació serà mentre tingués en vigor, i ahir hem posat la coletilla que sempre i quan l'Ajuntament pot revisar-ho d'ofici qualsevol alguna, perquè potser pot ser que així ens coneguem tots i pel que siga un dels fills ja se n'anava de casa, s'ha emancipat i tenien encara fins no sé quina data des d'ofici es pot fer, però per a que les famílies no tinguin que sol·licitar tots els anys la bonificació, sinó imagina't uns que tinguen xiquets de 4 anys i la tinguen fins que tenen 18 anys, que la tenen per 15 anys el títol de família nombrosa, 15 anys sol·licitant tots els anys presentar la documentació. Per això el que es diu és que mentre es complisquen els requisits i tingues el títol de família en vigor, no farà falta que les famílies tornen a presentar altra volta tots els anys la documentació. Ja, és que com ha llegit això de que l'Ajuntament pot actuar d'ofici. Claro, d'ofici és en el cas de que... Per això li preguntava si és que havien detectat que algú havia intentat... No, de moment no, ja el dic que de moment no és, però era per això, per a que quedara clar que no fa falta que totes les famílies, és a dir, que tots els anys totes les famílies, és a dir, les noves famílies que adquirisquen la condició de títol de família nombrosa, això sí que tenen que sol·licitar-la, però les que ja ho han sol·licitat mentre la tinguen en vigor no farà falta. Sí que és això, nosaltres hem posat la coletilla eixa de que d'ofici l'Ajuntament ho podrà revisar, perquè si tu no poses la coletilla, pues claro, la tindran mentre el tinguen en vigor, i si es detectar alguna irregularitat, tenint la potestat de poder llevar la bonificació. Passem a votació, vaig a favor, s'aprova per unanimitat. Punt número 8, adhesió al programa En Moviment. Proposta dictaminada favorablement per la Comissió Informativa. Els punts de l'acord són, primer, aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs al programa En Moviment, assumir les obligacions previstes a tal efecte en la resolució de 25 de maig
de 2023 conjunta de la Secretaria Autonòmica de Salut Pública i del Sistema Sanitari Públic i del Secretari Autonòmic de Cultura i Esport, per la qual s'aprova el Pla Autonòmic de Prescripció d'Activitat i Exercici Físic orientat a la salut denominat En Moviment i resta de normativa d'aplicació. Segons ha autoritzat l'alcalde per a l'aprovació i signatura de tots els acords i documents necessaris per dur a terme l'adhesió al programa En Moviment. Tercer, remetre certificat de l'acord de les conselleries competents en matèria de sanitat universal i salut pública i a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. En aquest cas, com ha llegit, això prové d'un conveni que es firma entre dues conselleries, la de Sanitat i la d'Esports, per tal de promoure el moviment actiu de les persones, sobretot la gent més major o que més dificultats té, per tal de tindre una vida saludable i per tal que facin esport. Nosaltres ja es vàrem adherir a la primera iniciativa, que era la que estem fent de Caminant, que anava enfocada sobretot a gent més major, perquè no estiga soles i sobretot perquè tinga uns dies de moviment i de relació entre les persones. A partir d'ara, la intenció és que entre les dues conselleries vagin promovent activitats que puguen fer-se en els municipis, sempre en col·laboració dels propis municipis. Entonces, el que han creat és que els propis ajuntaments puguen firmar un conveni amb aquestes dues conselleries per tal d'estar inclosos i que ens aplegui tota la informació per poder adherir-nos a totes les activitats que faran a partir d'ara, en independència de la que ja estem fent, que és en aquest cas ve de l'àrea de salut de Gandia. Doncs un poc és això. Sí, a veure, nosaltres i el nostre partit sempre ha estat apostant per una vida saludable i de fet s'ha demostrat ara perquè el nostre president de la Generalitat ho ha incluït per a una deducció en la renta, per tant estem molt a favor de tot això. Perfecte, doncs si voleu passem a votació, vaig a favor, s'aprova per unanimitat. Punt número 9 de l'ordre del dia, compte general de 2022. Proposta dictaminada favorablement per la Comissió Especial de Comptes. Els punts de l'acord serien, primer, aprovar el compte general corresponent a l'exercici 2022. Segon, remetre el compte general aprovat juntament amb tota la documentació que la integra a la fiscalització del Tribunal de Comptes i òrgan autonòmic, tal com s'estableix en l'article 202.3 de la Llei Reguladora d'Hisendes Locals i en compliment dels mandats de la Llei Orgànica d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera i altra normativa concordant al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. En aquest cas ja seria l'últim tràmit administratiu que tindríem en l'Ajuntament, que és remetre el que és el compte general del 2022, que s'ha aprovat en les comissions informatives, en la Comissió de Comptes, i després d'estar exposat al públic per a presentar, que no s'ha presentat cap tipus d'al·legació. En aquest cas ara ja és aprovació definitiva i que sigui la sindicatura de comptes, que és en aquest cas el Tribunal de Comptes, el que té que supervisar tots els comptes municipals. Doncs passem a votació. Vots a favor, s'aprova per unanimitat. Punt número 10, elecció del representant de l'Ajuntament en la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Com a introducció, el passat 17 de juny va quedar constituïda l'actual corporació sorgida de les eleccions celebrades el 28 de maig de 2023. L'article 38 preveu que dins del termini de 30 dies posteriors a la sessió constitutiva el ple de l'Ajuntament procedirà al nomenament de representants de la corporació en altres òrgans col·legials, entre els quals es troba la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Segons l'article 9 dels Estatuts de la Mancomunitat, a l'Ajuntament de la Font d'en Carròs li correspon nomenar un representant i l'alcalde com a vocal nat. D'acord amb l'article 9.4 de citats estatuts, l'elecció del total de representants de cadascuna de les entitats s'efectuarà en els plens respectius mitjançant votació secreta i caldrà comunicar el resultat d'aquesta elecció a la Mancomunitat en termini no superior a 2 mesos. L'Ajuntament va procedir a l'elecció de la regidora Francisca Rosselló Gregori com a representant de l'Ajuntament, si bé la mateixa presenta renúncia al nomenament per incompatibilitat. Correspon resoldre al ple de l'Ajuntament, tot requerint-se a l'efecte majoria simple. Per tant, passem a votació. En aquest cas s'haurà d'omplir la paperera. Sí, ja està.
Sí, en teniu prou? Sí. Escriviu el nom i ja està. Però ara vos quitarà Paco igual? Iván Agut Moratal. Joan Agut Fuster. Álvarez Cid Fuster. Juan José Benavente Escrivá. Cecilia Escrivá. Emili Josep Marcet Mengual. Rosa María Martínez Alabau. Francisca Rosselló Gregori. María Moratal no està. Juan Antonio Gracia no està. Pablo Puigdesena. Abstenció. Joan Agut Fuster. Joan Agut Fuster. Joan Agut Fuster. Joan Agut i Joan Agut Fuster. Per tant, el ple de la corporació acorda designar com a representant del municipi en el ple de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, en dret de vot, juntament amb l'alcalde, el següent regidor, Joan Agut Fuster. Segon punt, notificar aquest acord a la presidència de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. I ara passaríem al punt número 11, últim punt de l'ordre del dia, control d'òrgans de la corporació, mocions, pregs i qüestions. Rosa. Comença per els pregs o per els decrets? Per on vulguis. A veure, no sé si li haurà arribat a oir, en l'escola, el que és el sostre, n'hi ha, o per almenys fins la setmana passada, n'hi havia dalt un palet de material de construcció que bé que estiga el palet ahí perquè si tiren a fer l'obra o tenen que alçar pilars o alguna cosa. El que passa és que el palet s'inicia un bon tros de lo que era la vora. Entonces, en les ventades que estava fent, era un poc perillós que haguera caigut perquè n'hi havia blocs i no sé si també n'hi havia sacs d'arena i això. No sé si s'hauran donat compte, si algú s'haurà dit... Que sàpiga, jo fa un mes que està llevat, per això t'ho dic, que fa un mes. Es va llevar antes de que entraran les xiquets a escola. Els xiquets van començar el dia 9, va ser la setmana d'antes, vaig anar jo divendres i el dilluns de matí es va llevar. En festes encara estava, després de festes encara estava. No, clar, estic dient el setembre. Clar, en festes no hi havia xiquets perquè estaven obrant. Jo vaig anar la primera setmana de setembre, que vaig anar un dijous, un divendres, no me'n recorde, i estàvem en el director de l'obra, per això dic que fa un mes, si no fa un mes, faltarà un dia per un mes que es va llevar. Vale, millor. Una altra cosa que he sentit comentar és que el que és les festes del poble, la retransmissió de la tele va dedicar 2 dies a la retransmissió de les festes, però la gent va detectar i van veure tots que el que és el cap de setmana dels moros no van treure res. Llavors, qui és el que contrata o qui és el que fa els continguts o diu... No, això és la pròpia empresa. És la pròpia tele la que ho decideix? Sí, no, de totes maneres, nosaltres tenia previst fer tot el cap de setmana anterior i tota la de festes. És que, clar, ha sigut un comentari de, mira, sí, no sabem tant, ja dic que ha sigut una cosa d'un problema de l'empresa, és a dir, que no és una cosa... El que passa que igual que l'any passat també es va llogar, és el mateix, la mateixa empresa i tot, però bueno. Però que no es passen els continguts i se decideixen. No, ells fan, sí, a veure, el que es fa normalment és es passa un llistat on està tota la programació de tota la setmana i entonces remarquen els moments més importants que tenen que vindre sí o sí a gravar i després ells potser venen un dia i fan altres coses també les graven i el resum que fan ells, és a dir, el veiem el mateix dia que el veu la gent, l'Ajuntament no té
ni censura ninguna part, ni res, a dir, el que posen és el que veiem, que al final són professionals. Si la majoria de l'Ajuntament són monos, per això t'ho dic, i més que mai m'ha fet la capitania, per això el dic que no era per això. Però per si tenen algun tipus de conveni, doncs dir-los, No, s'ha dit, és a dir, que se'ls va dir a l'empresa, perquè en principi es va passar tota la programació, tant de moros i cristians com la de festes, per a que vinguérem, d'acord? Una altra cosa, la pujada del Calvari, que així tenen en proposta de participació ciutadana, pensem que no hauria de donar-se l'opció de si se fa i si no se fa. Se pensa que hauria de ser una... No, a veure, això és una proposta que fa algun veí, no és l'Ajuntament el que fa aquesta proposta, entonces ix perquè és viable econòmicament, però no perquè l'Ajuntament l'elegisca. L'Ajuntament té un projecte que s'ha presentat a la Generalitat per a canviar tot el carrer Calvari i aixetràs, que en independència, si ens donen la subvenció es canviarà, però que no té res a veure en els pressupostos, que per cert, així avui el resultat i no així la proposta guanyadora. És a dir, que en independència d'això, ho dic també perquè també la gent ho tingui en compte, tenim que tindre en compte que ho vam declarar Vic i això impedeix que moltes de les coses que podem fer no les podem fer lo ràpid i lo fàcil que uno s'ho veuria des de fora. S'ha demanat una subvenció perquè té que vindre, una vegada vinga la subvenció a aprovar, té que vindre una autorització de patrimoni pel tema de l'accés i la distància que n'hi ha fins a la muralla, en la que allí ens dictarà quin tipus de material i quin tipus d'obra és la que podem fer. Per això dic que la gent diu, si total és arrencar-ho. Dic, no es pot fer tan fàcil perquè estem dins d'un entorn declarat Vic i això té una protecció especial i no es pot fer tot el que uno vol, per desgràcia. És que el tema està ahí que està prou desfet el trosset que queda per asfaltar, entonces la gent... Sí, a veure, jo, la gent que em coneix a mi, sobretot els veïns del Calvari, que entren des del transformador fins a la baixada d'Oliva, que ho hem fet de categoria nosaltres, hem fet tot asfaltat, hem canviat il·luminació, hem fet tot el parc, no ens han deixat això perquè hem volgut, ens han deixat això perquè està dins d'un entorn protegit i la normativa és tan específica, tenim un pla especial que des del 2018 està en conselleria i no s'ha aprovat i això limita a que tot el tipus d'actuació que vulgui fer dins de l'entorn és molt, molt, molt restringit. Clar, ahir pots tapar un clotet en un poquet de material, però que a la setmana o al mes... Conforme està fet. Claro, i això és el problema, que nosaltres que voldríem? Intentar realçar-ho tot i fer-ho conforme ens diga la conselleria. Però el tema està ahí, que la gent a lo millor no és conscient de lo que estàs explicant. Per això dic que jo, és que m'ho han dit i ho explique. I com damunt se ho han vist en lo dels pressupostos participatius, han pensat, i si no ix... No, si no ix no té res a veure. Ja, però la gent no ho sap. Per això estic dient així. Si ve l'Ajuntament a informar-se, s'enterarà de tot. Per això dic que les xarxes estan bé, però l'important és informar-se on cal, que és en l'Ajuntament. Dic, continua. L'obra de la Casa de la Paraula... La Casa de la Paraula? No, serà la Casa Pureta. La Casa de la Pureta, l'obra. Quan comença? Vam firmar el contracte i després del pont, és a dir, després del pont del 9 d'octubre, suposo que el dia 16 o 17, este mes d'octubre comencen les obres. S'ha fet l'adjudicació ja. I a veure, avui o el dimarts, em va portar la invitació per la reinauguració de la Casa de la Paraula, no la vam inaugurar ja en setembre? Ara és el museu, el que és el contingut. Recordeu que vam aprovar fa quasi 2 anys el del museu, és a dir, tot el contingut que anaven espanelats, i ara ja està, quan ho vegeu el diumenge ho veurem. Me'n vaig fora. Bé, si no el diumenge qualsevol dia, és a dir, es podrà anar, hi haurà dies puntuals. És el que és el contingut, recordeu que estava la rehabilitació. Claro, van fer tot el que era la rehabilitació integral de l'edifici, que és quan vam fer fa 2 anys, que va ser després de la pandèmia. El setembre del 20. Sí, després de la pandèmia, va ser després de la pandèmia, i a partir d'ells quan van començar tot el procés de tramitar la documentació per a fer lo de col·lecció museogràfica, museologística, es diu així, no ho sé, perdoneu el nom, i això és el que estem, és a dir, ara ja està tota la documentació, està tota la informació, i està allí perquè la gent ho vega, i entres un poc
La persona de l'empresa que ha gestionat serà la que estarà fent tota l'explicació del motiu de cada una de les parts en les que s'ha dividit la casa, que són 5 parts, i quina és la informació i el material que ens ha cedit la família, que és la que s'ha posat allí. És a dir, ell farà un poc l'explicació també este diumenge. Vale, ara els decrets. Què és el IIVTNU? Impuesto sobre el incremento de valor de la plusvalía. Vale. Vale, no sé què. Ell això és cosa d'ell. Home, doncs ho has firmat molt, sí. No, però això t'ho dic jo, que jo dic, ui, m'has pillat ahir tanta abreviatura i ja m'ha perdut. Vale, un altre, en el 400, el decret 400, aprovació cese agente interina. Cese què vol dir? Que se ho deixa, que haga residència... El què, perdó? Cese, on estàs? Cese aprovació agente interina. Ah, sí, és com entrar, sí, vale, és perquè li van donar l'alta d'un treballador. És que estava cobrint uno que estava de baixa. Vale. Això són les abreviatures del treballador que donen de baixa. Sí, bueno, això no m'interessa. Vale, després el 412... A veure, espera. Constitució, treball administratius... Sí, això vam obrir la bolsa... Una bolsa només del poble o de la comarca? No, de tots. Dic, això era oberta. Era una bolsa. Ja, però és per... Cobrir una plaça. Del poble o de... No, d'ací... Home, el que va que tu la tens i me la demanen els altres pobles, també. Per això dic que la constituïm com a Ajuntament de la Font. En el 413... Programa municipal de gestió ètica de les colònies felines. Aquesta és una de les subvencions que han tret enguany des del Ministeri, si no m'enganya, que s'ha enviat. Que és tot això, degut a l'aprovació de la nova llei de benestar animal, han tret des del Ministeri unes subvencions. I llavors ahí és el programa que és el que nosaltres hem enviat per a subvencionar. És a dir, en el programa marca un poc la ubicació que té el poble, on tenim nosaltres ubicades les colònies dins del poble, el número aproximat de gats que n'hi han dins de cada una de les colònies, i llavors el marca les pautes, que és un poc el que estàvem fent nosaltres, però que ara es pot un poc agilitzar en el tema agilitzar el tema d'esterilitzacions i tot això. Al final és per sol·licitar els costos que estan costant. Vale, jo crec recordar que en el mes de juliol li vaig comentar que la colònia que n'hi ha allí darrere de casa tenia un respiradero que me pareix molt perfecte i que la que n'hi ha a la Pujada del Camello no el tenia. Per tant, si les colònies entren dins d'un programa municipal, no deurien tindre totes les mateixes condicions? Ja el dic, les colònies nosaltres estem fent-les en l'associació de gateres de la Font, que són elles les que estan gestionant, és a dir, nosaltres donem suport des de l'Ajuntament, però que són elles les que estan preparant el material i per això el dic que no tinc ni idea perquè no ho he fet jo com a alcalde ni ho hem fet com a Ajuntament. Ahir mateix vaig coincidir en un xic que estava donant menjar allí darrere de casa i li ho vaig comentar, per què en estan ja aquest respiradero que deu d'haver anat molt bé aquest estiu pels gats i en la que n'hi ha allà, ai no sé, jo porto esta... I ja està, per això dic jo que ahir al final s'ha repartit tot en 7 colònies. Per això dic, si és tot programa municipal hauria tindre totes les mateixes condicions. No, per això el dic jo, el que passa que ahir s'ha dividit en 7 colònies el poble, i llavors a partir d'ahir cada una de les colònies les gestionen internament des de dins de gateres, cada una demanda el que té, perquè al final en una n'hi ha més gats, en altres menys, en altres una pot tindre més necessitats que altres. I el dic que no puc dir-te perquè sí, perquè no, perquè al final elles van vindre, van triar els contenedors, nosaltres vam facilitar les pintures i elles volem que tapeu, volem que posem, i això, el que ens van demanar és el que van fer des de l'Ajuntament. Entonces, ho puc preguntar a elles perquè el dic que no ho sé perquè són elles mateixes les que ho han fet. En el 421, nomenament administratiu interí, ja s'ha cobert la plaça de la bolsa. La persona que s'ha agarrat de la bolsa. Se pot saber qui és? Sí, després que li ho digui el secretari, vale? Què és Em-Dona? Em-Dona és una subvenció de la Conselleria. I contractació de personal per fer què? Eixes són les 6 persones,
6 dones, és a dir, esto per a contractació de dones, Imagina que lo 6 de dona- dones que les que estan granant en el poble, una psicòloga, un auxiliar d'ajuda a domicili i ja no sé l'altre, ja no me'n recordo. Però bueno, era per a contractar... O eren 8, no me'n recordo. Bueno, Paco ho té ahir, però no passa res. No, però bueno, que sàpies que és d'una subvenció de conselleria per a contractació de 9 mesos a jornada completa. Van començar l'1 d'agost fins al 30 d'abril. Vale, perfecte. Vale. A veure, decret d'aprovació expedient licitació furgó elèctric. Vale, aquesta és una de les subvencions que ens van donar per a la compra d'una furgoneta elèctrica per a manteniment. Però és que això és el 449 i en la 484 posa declaració deserta. Desert, perquè es va fer un obert... Que no va presentar ningú. No és que no es van presentar, és que es van presentar, no complien els requisits que marcàvem nosaltres, les condicions. Vale, I ara doncs, és que han fet un altre... El que convides a gent... S'ha presentat una altra condició o ja s'ha decidit no, les on mateixes se té que comprar? No. Han fet el mateix i han convidat a 3 empreses de la zona perquè presentaren ofertes. Que no pots fer-ho a dit, és a dir, tens que convidar a 3 persones... Jo m'imagino que ha dit no, però que s'ha convidat a més... Sí, s'ha convidat, sí, a més a 3 empreses s'ha convidat en la licitació. Vale, reconocimiento 496, reconeixement de servicis d'una persona. Quins servicis són? Vale, no, això és antiguitat. És a dir, una persona quan entra en l'Ajuntament, en un ajuntament de funcionari i de funcionari interí, pots portar un certificat d'un altre ajuntament com el que ja has estat. Llavors el que fan és el sumen els mesos que has treballat allí per sumar-te aquests triennis. Encara existeixen els triennis i quinquennios? Sí. Sí. Els funcionaris sí? Hombre, que se n'hi ha... Lleva 2. Bueno, no, jo no. No, per això t'ho dic jo. Dios me libre. Sí que existeixen. Dios me libre. I espero que ja estic acabant. Vale. Bueno, en els 502 i els 503 veig nomenament de funcionaris, cese de funcionaris, a més n'hi havia una interina que estava fent una Sí, hi ha molt de moviment de funcionaris. Això seran, això serien els dos que han aprovat l'acadèmia, que ja han pres possessió... Vale, estem parlant de policies? Sí, tots els policies, i quasi tot el que n'hi ha són policies. És que un han de venir... Sí, són funcionaris tots. És perquè ja han acabat l'acadèmia, entonces ja ha vingut el certificat com que ja poden ser nomenats funcionaris de carrera. Ara eren funcionaris interins. I tenen plaça? Ara ja tenen plaça. Sí, en la font. Bueno, no m'interessa. I, a més, en lo de la correspondència, ha llegit algo d'una subvenció de 39.000 euros per Impujo. Sí, són contractacions de 2 persones. Quins treballs tenen que fer? Una, Impujo, si no m'enganye, és la persona que està de tècnica esportiva i el TASOC. Impujo. I Explus, que són els dos de més de 30 anys, és tècnic mediambiental i tècnic informàtic. I serà perquè la gent presenti? No, ja està, ja es va presentar. Van entrar l'1 d'octubre a treballar. Vale, doncs jo per mi... Pues s'alça la sessió sent les 9:15.